No va ser un partit gens fàcil pels manresans, que van sortir molt poc encertats i res no els sortia. I per contra, els locals van sortir a la pista amb més encert i van dominar el partit des de l'inici gràcies al lideratge d'Stone. Al final del primer quart, els portuguesos dominaven per 8 punts, 23-15. En el segon període, la tònica no va canviar gaire. El Benfica continuava amb el control del marcador i aturava qualsevol intent de reacció dels homes de Diego Campo, que van marxar a la mitja part de l'enfrontament amb 11 punts de desavantatge. A la segona part va arribar la reacció dels manresans i el seu encert va aconseguir reduir distàncies al marcador. No obstant, els locals van aprofitar el final del tercer quart per ampliar la renda fins als 6 punts. En els 10 últims minuts, els vegencs van poder capgirar l'electrònic gràcies a un triple d'Àlex Reyes quan faltaven pocs més de 6 minuts pel final. A partir d'aquí, els visitants es van mostrar superiors i van saber aprofitar el mal moment dels portuguesos per arribar als instants finals amb la victòria al sac per 80-91. El proper partit del Baxi Manresa és aquest dissabte al Nou Congost, nou partit de la Lliga Endesa a les 6 de la tarda i contra el Morabanc Andorra.